Recordem que Iljin fabrica un producte molt específic però clau en tota la cadena de valor de bateries, per tant ens posiciona en un àmbit que serà, com deia, estratègic en els propers anys. Però també té altres lectures positives, òbviament la que ajuda a fer de tractor del territori. Avui n'hem estat parlant amb l'alcalde, amb el conjunt del consistori, d'aprofitar inversions com aquestes, d'aquest projecte de 600 milions d'euros i 500 llocs de treball, no només per donar la feina que suposa la mateixa inversió, sinó també que ajudi a estirar des d'un punt de vista econòmic l'entorn més immediat. Veure més encara les possibilitats que tenim, doncs, que puguin vindre altres indústries relacionades amb el món de les bateries i del vehicle elèctric. Si surt alguna oportunitat, doncs, que sapiguem que, doncs, que Mont-roig pot ser un bon destí perquè s'instal·li una indústria complementària a Iljin.